En un altre vídeo parlarem de la figura de Pere Jaume Esteve. Això em va portar a la memòria un altre metge que li deien Francisco Villanueva Esteve i que va viure entre la segona meitat del segle XIX i principis del segle XX. La història no sols l'escriuen les grans figures. Aquest és un cas que mereix ser recordat. D'altra banda, ara que les agressions professionals als sanitaris s'han convertit en un tema social preocupant, veurem un exemple del passat. Ens trobem al carrer de Félix Pizcueta. Es parla del carrer Félix Pizcueta i alguns periòdics de la continuació del carrer Félix Pizcueta. Així tenim un plànol de l'època. Per a situar-nos, aquesta és la plaça d'Emilio Castelar, en l'actualitat la plaça de l'Ajuntament. Així està l'estació del Nord, la plaça de Bous, el carrer de Colón, i així tenim el carrer de Félix Pizcueta, que dona a Colón i a la Gran Via Marquès del Túria. Enfront hi ha un carrer que si no té nom. Bé, així ho podem veure en més detall. El carrer de Félix Pizcueta, la Gran Via, i enfront hi ha un carrer que no té nom. Pot referir-se, per tant, a aquest tros, o bé al principi, el número 4 estaria així, o bé així. Són una mica més de les 8 del matí, del dia 10 de febrer de 1915. És dimecres. Les temperatures previstes per avui són de 9 graus de màxima i 10 graus de mínima. Aquesta vesprada s'inaugura la Clínica del Ràdium. En la seva direcció tindrem el doctor Casanova Dalfó. Es preveu que siga un acte social molt important. A la porta 5 del número 4, el doctor Villanueva Esteve toca el timbre. L'assistenta li obri. Aquest li pregunta com ha passat la nit el malalt i es dirigeix a la seva cambra. Entra i el malalt es troba en ple atac de tos. Quan aquest es talla, s'arrima al malalt i este trau un revòlver i dispara. El metge es desploma i cau a terra. La bala li ha entrat pel costat esquerre de l'abdomen, a uns 10 centímetres de l'estómac, i l'ix per la zona lumbar, i s'embolica la bala en la seva roba. Després el malalt es dispara un tiro al cap. A casa, Villanueva era el metge de la família. Don Paco li cridaven familiarment. Des de feia 8 dies anava a veure el malalt a qui havia diagnosticat una pulmonia. No obstant això, no millorava. Ricard es preguntava si s'havia equivocat en el diagnòstic. Aqueixa idea es va fer obsessiva. La seva dona li va proposar consultar a un altre facultatiu, però Ricard es va negar. Villanueva és el meu metge, deia, però si s'ha equivocat, el mate. La matinada del dia 10 tenia febre alta i delirava. En aquell tràngol va tornar a insistir en la seva idea. Si el metge s'ha equivocat, el mataré i després em suïcidaré. Guardava un revòlver en la tauleta de nit al costat del llit. La seva dona, preocupada, va intentar agafar-ho i amagar-ho mentre semblava adormit, però el malalt va despertar i la va obligar a que ho deixara en el seu lloc. Nerviosa i alterada va marxar al menjador. Quan va escoltar que cridaven al timbre, Ricardo va agafar l'arma i la va guardar sota els llençols. Després ja sabem què va succeir. Ricard no va morir immediatament. L'agonia es va allargar a la seva casa fins les 16 hores. Després de practicar-li l'autòpsia, l'enterrament va tindre lloc a l'endemà. Els sorolls dels trets va alarmar a la família i als veïns. Imaginen l'escena. Veient que Villanueva estava viu, ell mateix va sol·licitar
que el portaren a la casa de socors de la Glorieta. Va ser traslladat en un carruatge. Ens trobem en la coneguda Glorieta de València, un jardí o un parc que fou creat pel general Suchet durant el període en què aquest comandava la ciutat durant la guerra contra el francès, o també coneguda com a Guerra de la Independència. Fins a l'actualitat s'ha remodelat en moltes ocasions. Una d'aquestes, en 1895, l'arquitecte Antonio Ferrer González va construir una casa de socors a l'interior del jardí, entre el que era el cafè i la reixa que donava a Capitania. Bé, tot això avui ha desaparegut, només la reixa forma part de la que està en el jardí de vivers de la ciutat. Aquí va ser atès el doctor Villanueva pel director de la Casa de Socors, Pablo Tomás Barrachina, pel company Vicente Beneito i pel seu amic i col·lega Vicente Carsí. Villanueva vivia molt prop d'ací, a unes passes, al final del carrer de la Pau. Ràpidament van acudir al lloc els germans Enrique i Emilio López Sancho, Vicente Navarro, Francisco Brugada, José Picazo, Modesto Cogollos, Ramón Gómez Ferrer i alguns altres, així com l'alcalde de la ciutat, Francisco Maestre. Entre tots van determinar el seu trasllat a la Clínica de la Salut del carrer del Grau, la clínica que havia fundat Candela, l'anomenat també Institut Candela, amb la finalitat d'intervindre'l quirúrgicament. A les 2 de la vesprada, Enrique López Sancho, catedràtic de ginecologia, li va practicar una laparotomia per a veure l'amplitud dels danys. Tenia afectat el còlon. Després van intervindre Vicente Navarro, que era catedràtic d'anatomia, i Modesto Cogollos, que era catedràtic de patologia quirúrgica de la Facultat de Medicina, juntament amb Ramón Gómez Ferrer i Francisco Brugada, que és el que li va administrar l'anestèsia amb cloroform. Mentrestant, el jutjat de guàrdia ja estava duent a terme les oportunes diligències. El malalt va passar la nit tranquil, amb una lleugera reacció febril, acompanyat per bona part dels seus col·legues. Aquests tenien clar que si en 48 hores no es manifestava una peritonitis, el pronòstic era bo. Però qui era Francisco Villanueva Esteve? Havia nascut a València el 25 de juny de 1857. El seu pare era sastre, la seva mare es deia Carmen Esteve. Va acabar el batxillerat en 1873, any que va començar els estudis de medicina. Els va acabar en 1879. Va tenir excel·lents, notables i algun aprovat. En l'examen de llicenciatura va obtenir la qualificació d'excel·lent. Es va presentar al Premi Extraordinari, que també va guanyar. Per a pagar-se els estudis, Villanueva, i per ajudar econòmicament a la família, va fer classes particulars i va treballar com a auxiliar administratiu en la pròpia Facultat de Medicina. En el curs de 1879-80 va realitzar el doctorat a Madrid. No disposant de mitjans per a realitzar la carrera acadèmica, va posar una consulta privada que tot aviat va gaudir de gran èxit i prestigi. Va concórrer també a les oposicions del cos de sanitat municipal i va arribar a ser subinspector. Va ser nomenat acadèmic de número en 1887. Va llegir el seu discurs d'ingrés el 11 de març de 1811. Li va contestar Constantino Gómez Reches. Va representar a l'Acadèmia en la Junta Provincial de Sanitat i en 1908 va ser elegit secretari perpetu de l'Acadèmia. També va ser membre de l'Institut Mèdic Valencià, on va realitzar una activitat intensa. Va ser president, per exemple, de la secció d'Higiene i Epidemiologia en 1899, a la qual pertanyia com a vocal des de 1885, l'any de l'epidèmia de còlera. Després fou vicepresident de l'Institut entre 1905 i 1907. En 1909 i 1910 va ser president de la secció de Medicina i després, per la dimissió de José Chavás, va ser triat per a dirigir novament la secció d'Higiene i Epidemiologia per al període de 1912 i 1913.
En la celebració del 50è aniversari de la fundació de l'Institut, l'any 1893, fou nomenat per a llegir el discurs que va tractar el tema de influència moralitzadora de la higiene. En la matinada del dia 13, el malalt presentava vòmits, febre alta i també taquicàrdia, símptomes que indicaven que s'havia declarat una peritonitis greu. Alguns també pensaven que s'havia afegit una pulmònia. Coneixent els seus col·legues el pronòstic, recomanaren que fora traslladat al seu domicili del carrer La Pau. Moria a 7:15 de la vesprada del dissabte 13 de febrer. El dia 14 va tenir lloc l'enterrament. Van acudir representants de l'Ajuntament, de la Universitat, de l'Acadèmia, de l'Institut Mèdic Valencià, del cos municipal de Sanitat, molts companys, amics i també pacients. La comitiva va partir d'ací, del número 44 del carrer La Pau, després continuaren a la plaça de la Reina, carrer Sant Vicent, la baixada de Sant Francesc, la plaça d'Emilio Castelar, avui de l'Ajuntament, després el carrer de la Sang i finalment en la plaça de Sant Agustí. La premsa deia: pels carrers del trànsit hi havia una gentada immensa i costava veritables esforços als agents de l'autoritat obrir pas a la comitiva. L'Acadèmia de Medicina va organitzar una sessió necrològica a la qual van convidar a participar també a l'Institut Mèdic Valencià, al cos de Sanitat Municipal i a la Universitat. Va tenir lloc el diumenge dia 6 de juny de 1915. Va presidir Adolfo Gilimorte. Agustín Trigo Mezquita va parlar en nom de l'Acadèmia, José Rodrigo Pertegàs ho va fer en nom de l'Institut Mèdic Valencià i en representació del cos de Sanitat Municipal va parlar el seu company Vicente Garcí Martínez. Es va inaugurar després una làpida de marbre en la qual es podia llegir: a l'acadèmic Francisco Villanueva Esteve, màrtir de la professió mèdica, la Reial Acadèmia de Medicina de València, tribut a aquest record, any 1915.